més aquí portant-vos el bo i millor. Haig de dir que cada dia que passa estem més bojos per això del confinament i de tot el que està passant, i això és algo positiu, en veritat, perquè com que estem més bojos hi haurà més entreteniment. Per tant, exacte. Sense demorar-nos més, anem a presentar avui qui farà secció amb vosaltres. S'estrena fent secció el David. Hello! Avui us preparo una secció una mica cultureta. Espero que no sigui de gastronomia. Home, doncs tant de bo sigui de gastronomia. És que jo amb, les, amb lo d'ahir de la sopa amb ketchup ja vaig tenir prou. Jo us dic que no serà tan fastigós com la sopa amb ketchup. Vale. Vale. Llavors, vinc jo, val? Que faré la meva secció d'entre setmana. Però, home, curiositats sobre el món artístic que no sabíeu o que us estaven enganyant. I, Núria, tu què ens portes? Pues jo avui us porto una... És que, uah, no us ho puc ni explicar. És una reflexió més que he tingut a la dutxa. Ja veureu per què. És que, bueno, tinc ganes de que ho parlem. Alguna cosa relacionada amb el sabó? No. Bueno, sí, té una cosa relacionada amb el sabó, però no. És que ja veureu. Estàs juntant conceptes, uau! Ja veureu. Jo porto un titular més, però un titular amb un gran tema darrere que pot generar... Dents. Potser, potser no. Pues res, comencem avui amb el qui s'estrena. Què ens portes, sopa amb ketchup? Doncs bé... Doncs avui el que us porto, primer de tot, el que vull saber és... ja portem, què bé diríem, ja anem per la tercera setmana de confinament. Yes. I aleshores us volia preguntar quan creieu que esteu al dia davant d'una pantalla? Ara en confinament tot el dia. En l'època de confinament, des de que em diu fins quan vaig a dormir. Moltes hores. Això no és bo. No és bo, ja ho diuen els metges, que un dels problemes o conseqüències del confinament són les hores davant d'una pantalla. També passa amb els nens, que diuen que ha incrementat un 75% d'estar davant de la pantalla. I aleshores... les feines les fan per internet, llavors necessiten l'ordinador. I nosaltres també treballem per internet. No, tenim més coses per entretenir-nos que no només és clar, una pantalla. Clar, una cosa és l'entreteniment i l'altra és la feina, o sigui... I aleshores... Però aleshores estem a cartes. Llibres. Aleshores... És el meu llibre prefe! Doncs mira, jo us he de dir que ara mateix m'estic llegint a un llibre de Carlos Ruiz Zafón. És el segon que em llegeixo, ¿vale? Quin és? És el Prisionero del Cielo. És la segona part. Que seria com la segona part de la Sombra del Viento. Vale. D'acord? Ha fet com diferents llibres que tu pots agafar-lo, la història, en qualsevol moment. És a dir, tu pots llegir qualsevol dels llibres, no has de llegir expressament un primer que l'altre. No són cronològics, segons ell. Jo us recomano que comenceu per La Sombra del Viento. O sigui, el que seria el primer. Que per mi crec que seria el primer, ¿vale? I després aneu a, per exemple, El Prisionero del Cielo, que és el que m'estic llegint ara. Que estic a punt d'acabar-me'l i vaig començar a llegir-ho. Aquesta setmana? Sí, sí. Jo tinc una pregunta, i és que sempre he sentit a parlar molt de La Sombra del Viento, o sigui que és superfamosa, però jo no mai he sabut ni de què va ni res, ni si me l'he de llegir o no. Sí, l'has de llegir. Jo recomano que... Mira, si vols, jo el tinc el llibre, jo te'l deixo quan acabi el confinament. O a veure... El neteges bé. També el que podeu fer és... jo recomano, per exemple, nosaltres ho hem fet, que podeu comprar llibres online, o per exemple, a la Casa del Libro, o per Amazon, que us ho porten en 24 hores i el teniu a casa. O a la biblioteca més propera. Clar, o al comerç local més proper també podeu fer les llibreries de Pueblo, porten a domicili els llibres. Doncs jo recomano que feu aquesta activitat, que desconnecteu del que és les pantalles, us agafeu una bona música fins i tot de fons, jazz, per exemple, jo això amb jazz de fons, i us podeu llegir. Oh my god, també, a Dani se li cau la bau, eh? I si teniu dubtes, aquí fent una mica de publicitat, a Radio Televisió Cardedeu, ara que estem fent els programes aquests especials de confinament, hi ha recomanacions de novel·la negra que tenim la nostra companya Ana Fernández, que està dintre, que és el club de la novel·la negra, diria?
I que, sí, del Tarambana, i que aleshores fan recomanacions de llibres que també són molt interessants i que si teniu dubtes per on començar, doncs sempre està bé una bona recomanació. I abans d'acabar i anar ràpid, sé que estic tens dos minuts, eh? Estic una mica fora de temps, entre cometes. Voldria saber per vosaltres o que en digueu una recomanació d'algun llibre. Jo començo quasi que al costat, que és, jo m'estic llegint el llibre de les cartes a Teo que va escriure el Vincent Van Gogh i és molt guai. Llavors, Gerai, tu? Ai, ara m'han... Un altre. Okay. Què diu un altre primer? Espera, que m'ho penso. Núria. Ah, pues jo. Primer volia dir que també que fa recomanacions cada setmana és la Clara Martínez dels Vermuts Literaris, que no l'oblidem, i té moltes recomanacions molt bones. I jo l'últim que m'he llegit és Gent normal, de la Shady Ronan, que està molt bé. Està una mica traduït amb pinces al català, però està superbé i parla sobre una relació de dues persones com a adolescent, però la veritat que no té res d'adolescent i està superbé per totes les edats. Anna Giravent? El meu prefe és la Sombra del Viento. És de les meves. David Oladén? Sí. Jo haig de dir que fa molt temps que no llegeixo. Directament no recordo ni quin és l'últim llibre que em vaig llegir. No us enganyarem. No sabria quin llibre recomanar, però haig de dir que estem descobrint el David Molina Bué. La part bohèmia de David Molina. La unió de Carlos Rita Font amb jazz m'ha... A mi també. Home, jo... Us he de dir... Veient el que hi ha amb el videollamada, no sé qui m'he vull editar, no sé qui tens... I de cop, la seva part bohèmia, me l'he imaginat allà, en una butaca, amb un balancí, anar-se movent, anar mirant amb els tonteristes de jazz... La copeta de vi... No, la veritat... Xato, no estàs fora de temps, eh? Mira, no hi ha res millor que un bon llibre i una bona banda de sonora de fons. Molt bé. Aquí ens hem quedat amb una nova faceta del David que ningú coneixia. I ara coneixeu tots. Bé, ara em toca a mi. Jo també porto la secció Cultureta, m'ha mig copiat una mica. Jo no ho volia dir, però... Oix. Total, a veure, us porto dues curiositats més avui del món de la pintura. La primera de totes és... hi ha una mentida bastant important, que és que no hi va haver... O sigui, es diu popularment que no hi va haver dones reconegudes, per exemple, durant l'època del Renaixement, que pintessin. I és mentida, sí que hi va haver. I es va reconèixer en el moment... Perquè on es va anar, on hi havia més misogínament, com es diu? Quan odies a les dones. Misogínia. Sí, això, misogínia. Quan hi havia més misogínia va ser més a segle XVII, XVIII, allà... O sigui, sempre n'hi ha hagut, eh? Molta, jo no ho estic negant. Però que fins i tot va ser més tard, m'entens, del que nosaltres pensem. Llavors, hi va haver una dona pintora que us recomano molt que mireu l'obra, que es deia Artemisia Gentileschi. I aquesta dona ha fet pintures del Renaixement superguais, ¿vale? Que bueno, ara compartiria pantalla, però bueno, mireu-ho a casa vosaltres, que també s'ha de dir que va tenir facilitats perquè ella era filla d'un... Bueno, el seu pare era un pintor que tenia un taller, i ensenyava pintors, i ell mateix li va donar l'oportunitat a la seva filla perquè, bueno, fos reconeguda, no?, perquè tenia talent. I que això també s'ha de dir i s'ha de reconèixer el món de la dona en aquests papers. I això ho sabíeu, la coneixíeu o no? No. Jo la pintora sí, perquè m'agrada molt una de les seves obres, que és aquesta on està tallant el cap a... La Judit tallant el cap a Los Fernes. Exacte, aquesta m'agrada molt. Però jo volia preguntar-te que sí que és cert, o sigui, és cert que hi ha un moviment de, no me'n recordo com es deia, Mujeres en el Prado o algo així, pel Museu del Prado, que era en plan de moda de protesta perquè deien que la majoria de pintures eren d'homes, no? Exacte, sí, això, i també sobretot ha passat més tard, i va haver us recomano que mireu un moviment que es diu les Gorilla Girls, vale? Les dones són, o sigui, bastant contemporànies, són dels anys 80 o així, que van fer tot de moviments artístics, val? Dient o posant, o sigui, dient que hi havia més dona
exposada que dona l'artista que exposés en un museu, saps? Llavors, tot això són reivindicacions molt, molt guais. Si voleu, el pròxim dia us en porto alguns exemples, perquè és de poderío femenino total. I totes les obres les feien anònimament. Elles, com que es deien Gorilla Girls, anaven amb una màscara de goril·la i feien les pintades a fora o anaven a fer els manifestos amb les cares. Ningú sap, bueno, molt poca gent sap qui està darrere del grup. Exacte. Guai. Us portaré més curiositats perquè aquestes us agradaran. I per últim, l'Anna Girabain em va dir que era molt fan del Jackson Pollock. Coneixeu el Jackson Pollock? No. És aquell que feia pintades desquitxades. Sí, com un nen. Sí, exacte, bàsicament. Pues aquest home, vale, es diu, o sigui, no va començar a pintar de la nada, i és un gran geni del seu moment, val, que és, estem parlant, ara no em vull colar, però principis del segle XX, total, i va durar fins al 1950 aproximadament, si no m'equivoco. I aquest home va començar a pintar perquè era alcohòlic i tenia depressió i tal, i la pintura se li va recomanar per un psiquiatre com a moda terapèutica. Molt bé. Com sabés què d'au? Carai. No hi ha temps, no he de compartir pantalla ara mateix. Que guai. Sí, no? Bueno, sí. Susana, no em dóna temps, no? A veure. Sí, comparteix. Vale. És superhablada. Mira, pico el pinganillo. Us poso la que és la dona pintora, vale? Mireu, és aquest. Com està? Fes-me. Assistente. Aquí, l'assistente. Està en ello, eh? L'assistente que enmig de la secció de la... Vale. Aquí ho teniu. Esteu veient, és aquesta dona, val? I el seu quadre més conegut és aquest. Que ara no es pugui bé. Ahà. Oh, que guapo. És fantàstic. Es ara... Va ballant el cap, a saco. Molt bé. I ara ve el Jack. El coneixereu segur. A veure... Surt a una pel·li que és La sonrisa de Mona Lisa. Sí, això ara va dir jo. Que aquesta pel·lícula és una de les meves preferides. La tinc a mi també, m'encanta. Bueno, feia pintades així. Vale, o sigui, bàsicament... No. Aquestes són guais. Són les pintades de pintura amb una brota. I això. I ja està. M'apunto la pel·li, eh? Ai, sí, mireu-la. I ja que has parlat, és aquesta. Exacte, molt bé. Ja. Aquesta pel·li. I a veure, has parlat de la... Que surt la Julia Roberts, sí, val. Pues a veure... Gran dilema que no havia compartit mai, l'he tingut moltes vegades com present, vale? Primer us volia preguntar a cadascun de vosaltres, quan us dutxeu, què feu primer? És a dir, si sou d'ensabonar-vos primer el cos o primer el cap, o si us ensaboneu el cap, us renteu, us ensaboneu el cos, us renteu i sortiu, vale? Si cadascú em pot dir què és el que fa. I ara hi comença tu mateix. Jo he de dir que la meva rutina és una mica especial perquè sigo el mètode Curly Girl pel cabell, per gent amb cabell molt rissat. Llavors, el que faig és, primer de tot, em rento el cap amb xampú sense sulfat. O sigui, primer fico aigua, després xampú sense sulfat, m'ho trec. Després, acondicionador, i mentre està l'acondicionador al cap, m'ensabono el cos i vale. Tot. Vale. Molina i Ariadna, vull saber vosaltres com vale. Ho feu. Jo primer entro, em rento el cap amb el xampú, me les bandeixo, em poso l'acondicionador, me les bandeixo i m'ensabono el cos. I vale, molt bé, Molina. Jo també em poso el xampú primer al cap, me les bandeixo, el sabó al cos i me les bandeixo, ja està. David? Jo, aigua, xampú, sabó al cos, us bandeixo tot i fora. Xampú per la barba. O sigui, primer et poses tots els sabons, no? Sí, però tots, tots a la vegada. Però per quin comences pel cap? Sí, de dalt a baix. Anna? També. Com el David? O sigui, com el Molina. Entro, faig el cap, me les bandeixo, faig el cos i me vull. Vale, pues he de dir que a mi em posa molt nerviós això, o sigui, penso, com? Però per què? O sigui, jo crec que és per gent de cabell llarg que em posa més nerviós que no pas si el tinc curt, potser ho faria diferent, però penso,
No sé, tenim... hosti... un espectador, val, que també ha volgut dir la seva rutina de la dutxa, vale? Uh-huh. El Mateu Camps vol col·laborar aquí i diu que ell es renta el cap a vegades. Ah, vale. Es renta les dents. Les dents? A la dutxa. Es renta el cos i les bandeix, es bandeix el cap i aprofita el rato que actuï el xampú al cap. Ah, no, diu que de vegades es renta els dents. Ah, ah, vale, vale. No sempre, de vegades. El cap sí que és el renta, el que renta de vegades són els dents. Doncs jo tinc amigues que fan això que feu els de més, que no som jo i el Gerai, que és en plan, us renteu el cap i llavors us renteu el cos. Però és que tenen el cabell llarg i penso, si tens el cabell net, te l'estàs posant a sobre de l'esquena i llavors te l'estàs ensabonant. On està la lògica? O sigui, jo el que faig és em poso el sabó del cap i llavors m'ensabono i llavors m'ho esbandeixo. I si tinc acondicionador, doncs em poso el del cap, m'ho esbandeixo, poso l'acondicionador, llavors el del cos i m'ho esbandeixo tot. Però és que em fa molt toc pensar en la gent que fa les coses al revés. És que no... No, no, no vol dir que haurem de portar una facció de toc. Sí. Jo no diré. És que no ho gestiono, o sigui, no, no m'imagino rentant-me el cap i quan ja està net, ensabonar-me el cos, no, no m'he... Sí, és el que m'han fet des de petita, no sé. Escolta, que jo abans de fer tot això ho feia al revés, o sigui, primer em rentava el cos i després em rentava el cap. Però no t'he sentit. Tampoc ho veig, perquè et cau et regalim a tu. Ja, o sigui, clar. Clar, jo no dic això, jo el que dic és a l'esbandir-se, o sigui, tu te'l rentes, et poses l'altre sabó i tu esbandeixes junt, però, o sigui, no... No et pots ficar primer el del cos i després el del cap? No, és no, que no. Primer el del cap, primer el del cap. Però sí, però no te l'has d'esbandir, llavors esbandir-te el cos. No, no, jo primer el del cap, després el cos, fotis el cos... No, però cada un fa el que vol, no? Que així la resta es va xampú passant pel cos. Però sí, òbviament cadascú fa el que vol, però... Però veig una mica innecessari el fet de rentar-te el cap, esbandir-t'ho i rentar-te el cos i esbandir-t'ho. En plan, no pots... fer les dues coses i es van dir-te les dues coses. No, no, jo tinc una raó, perquè a mi em passa que, bueno, tinc el cerrell una mica més llarg, normalment. Sí? I aleshores, si m'ensabono el cap, de vegades em va caient sabó als ulls. I has pensat en ensabonar-te primer el cos i després el cap? No, i has pensat en ensabonar-te el cap a darrere de mi? Clar, a veure, com has ensabonat el cap? No, jo cap enrere, si no em caurà. No, fas així i ja està. Com? Tot el sabó que et regalim, però és que no... És que... Jo als nens primer els hi rento el cap i després el cos. Sí, però no li treus el sabó del cap fins que no li treus el del cos. El més important és que mentre us ensaboneu, l'aixeta estigui tancada. Cert. També. Mira. Cert. Una bona resposta. Ecoconsejo. I encara més important... Es gasta molta aigua, si no. Encara més important, dutxeu-vos. Sí. Clar, és que clar, jo això ho vinc a dir després de dos dies sense fer-ho i avui quan ho estava fent he pensat, és un gran dilema que tinc perquè, o sigui, jo faig esport i em dutxo amb les meves companyes a la dutxa i cadascuna es dutxa de la seva manera i em pertorba molt quan ja tenen el cabell net i es comencen a ensabonar el cos, és del pal. I no va ser l'equilibre? Eh? No vas i li crides a la dutxa, en plan... No, però tenim grans debates de dir per què, saps? És que per què fas això? Bueno, ja està. Ja us portaré una altra, perquè en tinc més que he anat pensant que flipareu. La llisteta a la Núria. Aula d'ell, el teu torn. Vinga, acabem l'última secció. Avui veig que els temes van lligats, perquè l'Ari parlava de dones i de tema de la defensa de les dones. Jo porto un tema de feminisme. Atenció! El titular diu: Grupo feminista exige que las urnas electorales no tengan raja. ¿Com? ¿Com? Un grupo feminista ha denunciado formalmente ante la Junta Electoral la utilización de urnas con raja porque argumentan se trata de una clara analogía a la mujer. Esta asociación ha recogido más de 30.000 firmas que han aportado. Y dicen, este es un síntoma más de la supremacía del hombre que nos quieren imponer, de la imposición del heteropatriarcado que no podemos permitir. Y proponen suprimir las rajitas de las urnas electorales y cambiarlas con agujeros redondos, ya que dicen, solo tenemos color. Això és mentida. No m'ho crec, però és que no m'ho crec. Necessito que la Susana participi en aquest debat. Jo diré que és cert, perquè mira, per donar-li emoció. Jo espero que sigui mentida, perquè és una tonteria molt gran. Jo crec que és cert, perquè està donant molta informació. Ja. Jo diria que és cert, mira que sí, ho crec tot.
Jo espero que sigui mentida. Bueno. És mentida. Vale, és fals. Però és que a mi no em sorprèn tant que això fos veritat. Què dius? Per una simple raó. Sí, perquè hem arribat a un moment... No dic que estigui en contra avui del feminisme, però hi ha moments que arribem a extremismes del feminisme, i aquí a Cardedeu hem viscut algun cop, que ens flipen i ens sorprenen bastant. Aleshores, la pregunta 1 que faig és... Algú pensava que la raja de les eleccions era una referència a la dona? Vull dir, no. No, mai en la vida. En la vida. Un moment, és que si tu coneixes, si tu ets una dona i coneixes el teu cos, saps que la teva raja... No és recta. I no podria ser la raja del cos? Això per començar, però després, a part, que tindria que... O sigui, per què? Perquè les dones no podien votar i llavors els homes tenien una dona a una taula i introduïen papers. No, això és un altre tema, feminisme. L'altra pregunta és... Digues, Irai. Si és forat, com fiques el sobre? Enrotllar. No l'hauries d'enrotllar. Olim, però és molt més incòmode. O un canotillo. Però seria forat gran. Jo el que voldria... Nosaltres decidim. No entrarem a si els forats són més grans o més petits. Jo el que volia extreure d'aquí és si coneixeu situacions extremes del feminisme en què no estigueu d'acord, tot i defensar el feminisme, que hi ha la senyora que s'imposa una mica. Sí. Sí, però ara estic pensant, perquè ara l'últim que em penso no era feminista, sinó que era allò de la gallina de la Fira de Nadal. Però... Això era animalista. Però per què era gallina? Ariadna acaba de comparar una dona amb una gallina. No, perquè era una gallina i no un gall, clar. He pensat d'una cosa així com mentalada. Jo, o sigui, jo per exemple, l'exemple ara que penso és en tot el moviment TERF, feminista. Bueno, se suposa que elles es consideren feministes, però jo, moviment feminista on no es respecten els drets dels col·lectius transsexuals o col·lectius trans, no ho veig feminista. Per exemple, un dels extrems que hi ha hagut que ha generat polèmica amb Podemos, per exemple. Exacte. Us he de dir que heu de seguir una compte, ara estava buscant d'Instagram, que es diu Frida, amb dos E. M'han penjat ahir un vídeo, crec, d'una nena que té 9 anys, que va néixer el dia de la visibilitat trans, que va ser ahir, el 10 de març, el dia del cumpleaños, no? I mireu-lo, perquè la nena té 9 anys, però és que flipes. Bueno, és aquesta, potser us sona, no sé si l'haureu vist. Hòstia, no, ja la miraré. Però flipeu de com parla la nena, us ho vaig a passar. Però explica la situació. Bueno, la nena amb 4 anys, va néixer amb genitals masculins i amb 4 anys s'adona que no, que ella vol ser una noia. I amb 4 anys, i els diu als seus pares que o és una noia o es vol morir. I res, explica una mica tota la seva història, com ho ha viscut amb 9 anys, és que flipes, però és que parla superbé. I que es va canviar d'escola perquè la pagaven i tal, i ara pues, en aquest nou col·le que està superbé i a més. Bueno, us ho passo, no us faig molts spoilers, però està, la veritat, he flipat. Que guai. Molt bé, pues molt recomanable. Sí. Jo és que, mira que sabem coses, però ara mateix m'he quedat així... Bueno, jo crec que és un tema bastant sensible, que hem de vigilar molt. Té la seva opinió, i jo crec que l'important és respectar tots els gèneres que hi poden haver-hi. Jo crec que és el principal. I aleshores, a partir d'aquí, cadascú genera les seves ideologies i pensaments. Però la base crec que és el respecte. Jo estic completament d'acord, David. Jo el que volia arribar a final de conclusió, per tancar la secció, si veu, si és que tens, voleu comentar alguna coseta més, la conclusió era que hem de vigilar, i és un missatge general, que vigilem amb els extremismes exagerats de totes les posicions, sigui de feminismes, animalistes, masclismes, i tot, perquè acaben embrutant tots els moviments i acaben podent generar mal, o gent que no estigui d'acord amb aquesta notícia, o que pot haver-hi gent que aquesta notícia que és falsa, la consideri com una ofensiva al moviment feminista. Sí, sí. Bueno, i amb el pico de la Susana i un bizcocho, avui hem acabat. ¿Dónde está el bizcocho? ¿Dónde? El bizcocho, ai, no sé. Està amagat. Andarà.
Madre mía, bueno. Quan sortim te'n faré un per tu, Habladillo. Així de blandito. Jo porto la vida. Perquè habla mucho. Bueno, vale. Tot això, desfadim el programa d'avui intentant ser serios, però ja podem veure que no. Llavors, només recordar-vos que si voleu passar una bona mitja hora, 40 minuts de la vostra vida, aquí estem, a la vostra disposició. Exacte. I ens podeu veure pel nostre canal de televisió, que és Televisió Cardedeu, no? A la tele. Quan, bueno, hi haurà tele que no ho agafaran, eh? Que si no és de Cardedeu això no ho agafen. La palometa! Per això sempre quedarà a Ràdio Televisió... No, rtvc.cat, que és la nostra pàgina web. I allà, com tenim l'estreaming, Auladell? Crec que ja estava en funcionament perquè ja estem a l'abril, des d'ahir. Hauria d'estar funcionant. Pues ens podríeu veure pel nostre streaming de rtvc.cat, a part de que tots els capítols estaran penjats a la carta. A més, estaran penjats al nostre canal de YouTube, que és RTV Cardedeu, vale? No poseu RTVC a YouTube perquè us sortirà Ràdio Televisió Canària, i no. Importante. I també ho tindreu tots els nostres programes penjats al IGTV del nostre Instagram, que és @coronavidents. I també tindreu informació en el Twitter, que és @rtvcardedeu. Vale? O sigui que a més llocs no podem estar, no teniu excuses. No. Així que fins al proper programa. Adéu! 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 Adéu!